Benvinguts un altre cop avui a no sabem quin dia de Halloween que ens acompanya el nostre amic Miotis, Miotis. Hola, què tal? De Halloween. De Halloween, així, va estar penjat així a la Colombina, a la nostra escola tot el dia. Avui anem a fer una manualitat del meu mega llibre. Del Harry Potter. Vale, que havíem de fer una, però jo unilateralment he decidit que no farem aquesta, que farem les espelmes voladores, i ara us explicarem per què, però primer obro el llibre i ensenyo. Exacte, obro el llibre aquí, que ja m'he posat el punt ben posat. Aquí. Aquí. Vinga. Vinga, que jo puedo, que jo puedo. Aquí, espelmes flotants del Harry Potter. Vosaltres, tots els que sou poterians i poterianes i poterianis, sabeu que... Què sabeu? Doncs que en el menjador... Hi ha les espelmes que floten. Això. Sí. Pues jo us explico per què he canviat d'idea. Sí. Resulta que jo aquestes espelmes ja les havia fet per Nadal, però no havia fet vídeos ni res ni coses d'aquestes, i les havia pintat. Però les havien fet, perdona, pel casal. Això sí. I les hem pintat de colors, així, més Nadal i això. Què passa? Què passa? Que l'altre dia vaig estar, estava jo a internet mirant coses, i vaig veure que el Jordi Cruz... El de l'Art Attack, nens. Nens, el de l'Art Attack. El de l'Art Attack, que m'he fet seguidores, així, sí. d'això. Va fer unes espelmes, també, de Halloween, així, més o menys com les que vam fer, i les va pintar de negres, i així, i vaig pensar, ai, mira, quina bona idea. I a més a més, ara ha anunciat que fan un concurs fins a l'1 de novembre de decoració de Halloween castanyada. La temàtica és així una mica lliure. Sí. I han dit... Mira, ja tenim mig això, amb això que vam fer nosaltres, un altre any, les espelmes aquestes, tenim diverses coses i farem tota una decoració perquè ens hem venit per arriba. Exacte, sí. Aleshores, anem a començar la manualitat. Sí. Necessitarem cartrons d'aquests de rotllos de cuina i de paper de vàter. Sí, sí, sí. sí I sí. jo he fet la meva versió, sí, sí, com sempre. Vale? Aleshores, jo agafo el paper el rotllo d'aquest i li poso uns filferros així perquè li puc posar... l'espelma aquí d'aquesta manera i no em cau. Exactament. Que si no, l'has de posar així, et cau, li poses silicona per aquí o l'has d'enganxar amb silicona, després costa d'obrir perquè no t'arriba al dit, si és molt llarg i així, i jo faig pues, el que em surt dels assos. I quan se t'acaba la pila, la canvies. Ja està. Aleshores, trobareu en el mercat, pues, mira, vam trobar aquestes superxules en forma de carbassa, que aquestes... Jo què sé, com que són tan grans, les podem posar així, sí. directament. Ai, mira, és xula. I també queda guai. Podem posar aquestes així més llargues i posar-ho més a baix, o posar-ho més aquí dalt. Podem posar aquestes... No sé, vale? Podem fer una mica. Aquestes són més de Nadal, sí. però bueno. Lo vamos viendo. També són més de Nadal perquè te les imagines decorades d'una manera, però pintat això amb un altre color, digo jo, vamos. Com que és vermell i d'això és més color Nadal. Ja està. Pues bueno, anem a fer explicar com fem això. Com fem això? Com fem això? Jo agafo el rotllo de paper de vàter, que ara es porta aquí fent... És que n'hem fet unes quantes ja. Sí. I amb un punxó, si sou nens, que els vostres pares us ajudin. Sí. Aquí, punxó, si sou petits, si sou més grans, podeu fer-ho vosaltres sols. Sí. En teoria s'hauria de medir, no sé què, sí. medir l'espelma perquè no es vegi. Ella ho fa a ull. A lo que viene siendo... A ull, com tota la vida t'ho has fet les coses. Més o menys. Més o menys. Ah. Hi ha gent que ho medeix, ho medita i ho premedita tot. I hi ha gent que... És un altre estil. No passa res, eh? Ni millor, ni pitjor. Ja, fas aquí i llavors la Mar posa un ferro, un filferro, finet, no fa falta que sigui aquí el sí. filferro que no pots doblegar. Que vaig fer unes amb un filferro que no hi havia manera. No hi havia manera, tu. A veure, posarem aquí. I en aquest cartó que costa més, aleshores sí. Aleshores, per marcar el centre, faig així, marco i tiro directament. I queda, doncs més o menys. No hem de construir una casa i que no ens caigui. Doncs ja està. Ja està, ja està. Aquí, això. Aquí, i l'altra. I les nostres seran voladores? Potser algunes. Home. Algunes les podem fer voladores. Per fer alguna del llibre. Que no? Perquè hem fet ja dos receptes de cuina. I una manualitat.
Però la inspiració hi era, eh? No, sí, final, sí, sí. Al final es tracta d'això, jo crec, una mica. Inspirar. Inspirar. No. No, no, la inspiració és tracta, o sigui, no cal fer-ho tot fil per randa. Saps? Fil per randa. Jo sempre que dic fil per randa me'n recordo d'un amic que feia com si el fil per randa fos algú amb nom i cognoms. Perquè el fil per randa... El fil per randa. Bé, jo vaig endollant això. Ves endollant. Ves endollando, nena. Ves endollando. I nosaltres fem servir els platets aquests de tortilla de patates del súper. Tot i que jo sóc més de paper de... Sí, però és que el paper de diari es crema i amb la silicona. I així no embrutem la taula. Ens el posem així i així no embrutem. Ah, vale, vale, vale. Jo em pensava que era per una altra cosa. No. Això és perquè es vagi calentant i quan va començar a caure això... Ah, jo en tinc una de pistola també! Sí. M'has donat... Sí. És que jo sóc... Sabeu com les nenes petites? L'Aurora sempre em fa com... I faig bullying. Com si... Bueno, bullying, bullying. Ara no diguis això, no diguis ah, no. això. No, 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 si no li dius faig. Això, avui en dia, senyora, no hi ha sentit de l'humor. M'explico, la gent s'ho pren tot al peu de la lletra, s'ho pren tot malament i no pot ser, nois. Hem oh, sí. de riure. Eso. I ja està. Començant per riure's d'un mateix, nois. Eso. Sabueso. Ara hi ha un al carrer que està... No sé si és un telèfon o què és, però t'ho juro que s'està enterant tot el carrer. Però enteneu-me, m'enteneu sí, el que és jo que, vull dir? Sí, jo sí. És perquè que... dius alguna cosa i tots... I això... No Au. Pot ser. No pot ser. Ens anem de riure i començant per un mateix. Tu t'has de posar el mirall i dir... Pues lo que hay. I riure't i passar-t'ho bé, perquè al final la vida són dos dies... I tres es passem dormint. Exacte. I no, no. Pues ara, quan s'ha acabat la això... filosofia, per favor. Pues ara que s'ha acabat la filosofia, mentre sí. això s'acaba d'escalfar, sí. vale, explico què farem. Agafarem la silicona i anem fent... Taparem això d'aquí, els filferros, amb una mica de silicona i anirem fent rajolinets. Vale? Ens esperem un minut, tallem i ara venim. Vale, pues ja està, perquè és ràpid. Aleshores agafem i anem fent així. A veure. El tuntun, no fa falta... Per aquí sobre i anem fent el així. El tuntun. Doncs ja està, ara que ja ho tenim, esperarem que s'assequi una miqueta i de mentre anem fent. Aleshores... Els petitets els pintarem amb aquest negre, vale? I els grans els pintarem amb aquest, que també és negre, però és pintura de... pintura de pizarra, que després tu pots agafar un guix sí. i pintar-lo. Ah, vale. Faríem tot amb el mateix, però per canviar una miqueta, i més aquí queda poc espai. Vale. Entonces, tu quin pintes? La vela negra. Jo vull pintar els petits. Pues ara. Aleshores, hi ha la tècnica. Poses aquí i pintes, o hi ha la tècnica que faig jo normalment, que és poses aquí i llavors no. Vale. Tot sencer, sense... sin miedo. Bueno, doncs ja està. Ara el que farem, o sigui, ja està de moment. Què farem? Ens anirem a rentar les mans, esperem que això s'assequi i continuarem després. Molt bé. Vale? Vale. Benvinguts a un altre dia, vale? O sigui, ja està. Ja els tenim secs. Sí. Tiqui-tic, tiqui-tic, tiqui-tic. Res, que aquesta pintura s'asseca ràpid. Però nosaltres vam agafar i vam dir... Farem un altre dia perquè havíem de fer altres coses. O sigui que... O sigui que ja està. O sigui que ja està. Aleshores, saps el que hem de fer ara? No, vale. Ara m'ho explicaràs tu i sabré què hem de fer. Què hem de fer? Vale, aquí tinc pintura, bueno, això és vernís, com es diu aquest? Fluorescente, que glow in the dark. És veritat, glow in the dark. Sí, sí, sí. Pues això, llavors glow tenim in the dark. Dark. Llavors tenim també pintura fluorescent taronja, groga, vermell, groga. Groga, groga. Groga. Verda i taronja.
Vale, també en tenim de rosa, però aquí ara aquí no pega, no, no pega. Pam, pam, pam. Bueno, entonces, què anem a fer? Què anem a fer? Li anem a donar una mica de toc de color a les espelmes. Llavors, ens agafarem un pinzell. Jo aquí en tinc diversos, perquè tris el que t'agrada més de color. Vale. Posarem la pintura que ens doni la gana, sí. I per aquí, on hi ha els xorretones de les espelmes, sí. Vale, anirem passant això una miqueta perquè quedi una miqueta de color. Inclús per aquí, una mica així per fora, per aquí, que quedi com espelma de colorins. Només amb un color? No, que et doni la gana. Vale. Pots barrejar colors, en pots fer un, en pots fer dos, pots fer-los tots i després barrejar-los amb aquest. El que vulguis. El que vulgui. Imaginació al poder. Molt bé. Doncs pues vinga, que ara això ho passarem a càmera ràpida. Has vist que no ha tardat tant? Brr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 
Bueno, ara deixarem que s'assequin una mica, vale? Perquè la Mar li vol posar vernís en aquestes, així, llavors doncs, la part de baix té un fluorescente d'una manera i el dalt té una altra. I jo, com que aquestes les vam pintar amb la pintura de guix, ara aniré a buscar els guixos que no se'n els he deixat i els farem aquí decoracions. I així tindrem dos idees en una. Carai! Carai! Doncs pues ara tornem. Pues ja estan més o menys secs. Més o menys. Més o menys. Aleshores, la Mar diu que li vol posar això. Sí, a mi m'agrada. Que brilla en l'oscuritat. I jo aquests, com que els hem pisat de pintarra, pues els farem amb guix. I llavors tenim... Ai! Guixos normals, corrents i molents de tota la vida. Sí. Vale, d'aquí, amb colorinos i així. Sí. O tenim els guixos aquests de pissarra. Quines moderneses! Espera't, que ara tanta modernesa i tindrem un problema per obrir una capsa. Vale, d'aquests. Oh. Aquests, que passa que quan s'assequen, després per netejar-los costa més. Aquests és més fàcil, però bueno. Aquests també són fosforitos, sí. Que glow in the dark. Glow in the dark m'encanta. És que és molt guai! I ja està, llavors doncs anem a ficar uns fantasmets, algunes coses, a veure què ens surt. I jo vaig a vernissa. Vale. Ja ho tenim. Aleshores, jo aquests quatre els he fet així, amb els guixos normals i corrents de tota la vida de pissarra. He dibuixat fantasmets, aquí la carbassa, aquí pues, ditades com si hi hagués el fantasma que hagués tirat. Aquí he posat Feliç Castagüín i Marrameu Torre Castanyes. Torre Castanyes. Aquí. Ai, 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 ai. Esquerra aquest el deixem. Espera, tiro cap allà, eh? Aquí hem posat Happy Jaloñada, perquè els que són més de Halloween o d'això, sí. Però aleshores Jaloñada. Aquest també hem fet així més dibuixos de carbasses, fantasmes i aquest. I aquí, doncs m'he inspirat i he fet fantasmets, una làpida, una poma d'aquestes embaranades, així, i ara ens he dit a la Mar, Mar, això s'entén? I m'ha dit no. Perquè no s'entén. Suposadament això és un cementiri, la làpida i les mans que surten. Bueno, a mi dibuixar no se'm dona bé, vale? Bueno, però fer això, la idea està. O sigui, l'important és posar-li interès. I la Mar els ha... Jo he vernissat. Ha vernissat, aquí... així. Aleshores... Sí, què farem ara? Perquè veieu... Oh! Espera, ja ens apagarem la llum un moment. Totes? Totes? Ara va apagar tota la il·luminació, ara surt per aquí. M'ha deixat abandonada. A veure si això... El pot sí! El pot s'il·lumina. S'il·lumina. I llavors ens... Ai, sí! Oh! Oh! Porta una altra, porta una altra. Mola, mola, mola. A veure, a veure. Posa aquí a terra. Oh! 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 Una altra, una altra. Una altra. Oh! I aquests, no? Pues, exactament el mateix, que també queda així. Mira, sí. Mira, els guixos també s'il·luminen. Apa, mira! I aquest que volia ensenyar amb els guixos d'aquests fluorescents, pues, el mateix.
que podeu fer la vostra pròpia llum negra d'aquestes, que ja us farem un xort. Un xort. Un xort explicant com es fa, que és superfàcil. I mireu, mireu, mireu. Doncs pues així ha quedat la nostra... el nostre invent. Però les altres, que farem a l'espai d'així. A veure, espera. Hòstia. Així. Que acaba de... m'acaba de tagar tot. Cuidado, cuidado. Pues així acabem el vídeo d'avui. No sé si es veurà o no, però fem... Doneu-li like, clic, subscriviu, feu un clap-clap al clap-clap perquè així ens continuïn a... ens ajudin que a el que sigui. I ja està. Doncs, fins una altra! Fins una altra! Adéu! I aquest que ha cridat, que era el fantasma de l'òpera. No sé, qui crida gent, tu?